Bé, com ja sabeu, l'Ajuntament d'Amposta va ser pioner en la creació al territori d'una activitat que ha sigut d'èxit i es tracta del Festival Food Trucks. En aquest cas, nosaltres ja anem per la 7a edició, una edició que se portarà a terme al Parc dels Xirivecs, un espai que pensem que s'ha d'aprofitar i es pot aprofitar molt per a aquest tipus d'activitats, el 27 i el 28 d'abril. La regidora explicarà concretament les activitats, però bueno, bàsicament de food trucks n'eixiran 16 vehicles i anirà acompanyat evidentment de tastos de cervesa, de vi, de música que ficaran també una entitat en la qual treballem molt, que és Recolectors de Vinils, o per exemple alguns grups que tenim als bucs d'assaig de joventut, no? I que d'acord amb la utilització dels bucs d'assaig també tenen que afavorir algun concert a la nostra ciutat, i aprofitem també este dia dels food trucks per a tirar endavant. Esperem que el temps mos acompanyi, convidem a tothom a que hi participe, perquè serà una jornada també pues, en la qual totes les activitats que acompanyaran els food trucks han d'omplir Amposta aquests dos dies d'activitat. Concreta. Concreta. Bon dia a tothom, gràcies per vindre. Pues, més enllà de, en termes generals, concretar també de que tindrem el Crafty Day, que s'incorpora, ja fa molts anys que s'incorpora dins del food trucks, en el qual hi ha paradetes artesanals, i els food trucks comentar que també tenim 16 vehicles d'alimentació, un d'ells és sense gluten, per tant, tota aquella gent que necessiti una alimentació diferent sap que té un vehicle en concret, un food truck en certificat sense gluten. El tast de la cervesa és cervesa artesanal i els vins són de Terra Alta i del Priorat. Això sempre hem volgut tindre vins de proximitat i cervesa artesana. I també tindrem una concentració, com a 3 anys, de cotxes americans, cotxes clàssics i motos Harleys. Estiran durant els dos dies exposats i la gent podrà visitar-los, i inclús a molta gent li fa goig, no?, fer-se alguna foto allí. Tindrem música ambiental per recolectors de vinils que ens ambienten durant els dos dies des de les 12 del migdia fins que s'acaba el que és el food trucks per la nit, però recordar que tindrem el dissabte per la tarda, a partir de les 7 de la tarda, tindrem 5 grups musicals que són grups com Charupi, Lady Lux, Present, Uranio Enriquecido i Califa. Estos 5 grups aniran actuant cada hora, hora i quart. Tindrem una exhibició de ball, agrair a Quick Dance, que faran una exhibició del gimnàs del Faro durant el diumenge, i aprofitem que és el Dia Internacional de la Dansa per al diumenge, a partir de les 12 tindrem a l'escola de Jacqueline Biosca fent-nos una demostració, una exhibició, allí mateix on la gent podrà gaudir d'aquesta exhibició puguen estar assentat a les grades. Tenim un lloc preciós que és el Parc dels Xirivecs, el qual sempre s'ha aprofitat per als food trucks, i com ha dit l'alcalde, esperar que faci bon temps i puguem gaudir tots d'aquest dia en música, en menjar i en beguda d'aquí, de propera a nosaltres, i també d'aquests grups de música i dels ambients, no?, que hi haurà al llarg d'aquests dos dies.